something about you. Got me feeling like I can't be without you. Anytime someone mentions your name, I be feeling as if I'm around you. Ain't no word to describe you, babe. All I know is that you take me high. Can you tell that you drive me crazy? Cause I can't get you out my mind. Think of you when I'm going to bed, and when I wake up, think of you again. And you are my homie, lover, and friend. Exactly why you light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile, and people ask me how. Well, you're the reason. Pues bueno, bon dia a tots. Avui estem així en la Casa de la Joventut i estem celebrant la 10ª edició d'Escaig. Avui hem fet una competició de 3 categories, 2 per edat i una local. Vos convido també a que el proper este mes que ve, que anem entrat, tinguem la 30ª edició simultània de l'Escaig. Bueno, últimament la influència de gent és molt participativa, o sigui, està vinguent molta gent i també vos convide a que participeu. És un deport que és molt agradable, molt de concentració i vos convida a que vingueu, clar. Avui hem jugat a ajedrez, un joc molt divertit, i hem fet un torneig amb molta gent, gent que ve de molts pobles diferents i a voltes coneguem a poca gent. Un joc molt... Sí, de pensar molt i que és molt divertit.